La tofa, otòfona, a Catalunya Sud és un bolet, com ho reconeixen els botanistes, un tresor culinari que madura i se sol culla entre els mesos de novembre i març. A Catalunya Nord, el Conflent, el Fenolledès, el sector de Castellnou són llocs de predilecció per la tofa. A la llista és indispensable d'afegir el vilatge vallespireny de Montferrer, que encara avui deté popularment la denominació de capital de la tofa catalana. En Camilla Valls caça tofes negres salvatges a Montferrer, 3 o 4 cops cada setmana. La gran coneixença que té del seu indret li permet una caça segura i ben pacífica que practica a les vores de camí o al bosc, enmig d'alzines, freixes, arrures i romegueres. Viens là, viens là. Cherche. Caça, caça, caça. Où elle est? Cherche. Cherche. Ah, elle est là. Elle est là. Elle est là. Elle gratte, hein. Elle gratte, hein. Ah, elle est sortie. Non, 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 non. Ici, ici. Allez, je te... Hop. Les tofes se solen trobar més aviat al solar, qualsevol sigui el temps. Durant mitja diada, generalment, en Camilla, amb el seu tornavís, guia el saucà, o llavors el segueix. El mestre i l'animal són ben bé complementaris. Aquell ca, en Quilú, té 10 anys i força experiència del terreny. Aquesta complicitat d'equilibri, mig bescuit, fa de recompensa per cada tofa descoberta. El ca arriba a enxumar la tofa de lluny, aparentment, eh? Encara ara m'espanta de cops, fa 30 metres, farà un forat així per una tofa com un peso. El deixi fer, el llibre el deixi fer, se'n va pas, escuta. Diu pues cap mentida, com grata, és que hi ha la tofa i si les tofes hi són, els atrapen. Aquest cat ha tingut una educació especial per l'amor de caçar tofes? Sí, tots els cants és com un ca de caça. En cada caça s'ensenya i aquí també. Se li amaga, no els amaga, no el fa així en un terreny, no l'amaga una tofa, no li fa caçar i en pres la recompensa. Tot és passiu, on hi ha que cacen a la musca. Amb la musca és un mosquet que se posa a sus de la tofa. El mosquit se posa, és apassionant també, perquè en fi, cal que condicions especials, cal que faci un temps com avui, que faci pas massa fred. Llavors que ell, no importa quin temps que faci, el caçarà. I la caça amb un porc se fa aquí? No, s'ha hagut fet. Abans, en fi, que abans era la capital de la tofa aquí, al vilatge. Se'n remassaven muntes. Llavors n'hi ha que tenien un porc, és més l'urta, si no un partell del vilatge que no n'hi va directament a peu, més si cal anar amb botura, en fi, com a l'època hi havia pas. Hi havia pas botures. I avui dia Montferrer és pas més la capital de la tofa? No, ja tot dispareixit. Veieu, ja pas pus bestiar, veieu el pas net, que ha estat també tot arrencat, tot trencat, le braconnier, han passat, trenquen perquè, aquí se fa pas de gats en un camp. Ell arramassa fora les madures que sent. Aquí veieu n'hi ha una que és pas madura, llavors la toca pas. Din 8 dies, din 10, veieu, llavors l'atraparà. Els sent, els assall pas. Llavors que n'hi ha que comencen al fons, acaben, ho arrenquen tot i, verd, madur, i després trenquen les arrels i després, a força, en fan pescurs. Malgrat la manca de deontologia de certes categories de caçaires, la caça de tofes al Vallespir pot continuar en part dins del secret. És per això que no precisarem pas ben bé on s'han rodat aquestes imatges. L'interès del públic per la tofa ha fet pujar el seu preu fins a 3.000 francs per quilo els darrers anys. Aquesta inflació revela l'existència d'un mercat important. La tofa també és habitual a les fires organitzades a les regions franceses i catalanes. A Montferrer, lluny de l'esperit creat recentment al torn de la tofa, en Camilla Valls participa a la vida del bosc i regala les seues troballes als amics. És més que res, tota una passió. Alors, vous parlez-moi de la Tuber melanosporum, c'est-à-dire la truffe dite du noir du Périgord, du Tricastin, de Norcia, celle qui se récolte parce que, parlons
selon les saisons. En aquesta emissió de ràdio, Jean-Pierre Coff és en train d'explicar que hi ha un munt de varietats de tofes i que hi ha especulació al torn de les tofes. Quin sentiment teniu respecte amb això? Hi ha aquesta especulació perquè hi ha més demanda que el que se produeix. Enguany se parla pas de les tofes xinoses, supos que han devingut, perquè n'entrava pas mal. Globalment se sap tot encara el dia d'avui sus de les tofes. Hi ha una part de misteri, finalment. Sí, perquè jo cada cop que veig amb alguns aquí, quan els atrapa, hi ha cops no me demani l'aigua que el fa, si és una planta, si és... posa problemes. No em fa constatar, és misteri també per jo, Un misteri o un petit caprici, amb un gust incomparable. Les tofes se conserven 15 dies al frigorífic i anys al vostre congelador. Se poden cuinar amb truitada o entrar a la composició de patès, sossissots i tot el que l'imaginació pugui donar. Bon profit!